Telefònica us ofereix aquest espai. Som d'Ultramàgic i ens dediquem a construir globus des de fa 25 anys. L'any 80 nosaltres vam fer un viatge a l'Àfrica amb un globus que ens havíem construït nosaltres. Al cap de 2 o 3 anys hi va haver gent que ens va començar a demanar pressupostos i així vam començar a produir, a fabricar globus per a altra gent. Jo soc enginyer aeronàutic i això, doncs, clar, també va ajudar a l'hora de treure totes les certificacions i poder tirar endavant l'empresa. Avui en dia estem venent a més de 30 països, som els segons productors mundials. Un pot veure globus nostres a Luxor, a Egipte, a la Capadòcia, Serengeti, a Namíbia. Creiem que els països aquests emergents, com la Índia i Xina, doncs poden ser clients nostres i per tant estem muntant una fàbrica a la Índia des de ja fa quasi un any i mig. I bé, ja que ells ens venen coses cap aquí, també en podem vendre algunes cap allà nosaltres. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.